Pues vaig començar donant el que hi havia, diguem, lliure, que era de classes col·lectives que eren més emborroses, classes com poguera ser llenguatge musical, donar cors, sobretot donar cançó vocal i classes de flauta. El que més disfrute són les classes d'història. Avui dia comenci en les classes col·lectives i avui dia faig cambra, on fem els nostres propis arreglos en cambra i ho interpretem com s'ha de. Coses que farem molt xules va fer festivals de final de curs en els xiquets, en els quals els xiquets Jo de la música, a mi m'agrada tot, des de... S'ha començat des de la música clàssica, que és el que més he estudiat, més he treballat, més... La joventut d'avui en dia, encara que no s'agrada la música clàssica, tu exposes algo de, jo què sé, per dir-los, algo de Schoenberg, exposes algo de Shostakovich, exposes algo de molt trencador, molt vanguardista, i no ens resulta estrany, perquè ho han sentit en moltíssimes bandes sonores de les pel·lícules i tot, no? I no resulta estrany, en canvi sí que resulta estrany, algo més renaixentista o algo rock, sí que resulta molt més difícil de veure, però coses així de vanguardia tenen assimilat, perquè per els músics quan ho han assumit. Quants anys portes treballant així, en aquest centre? En el Conservatori Professional de Música Liga Mosapense porta treballant 5 anys, des del 2018 fins a l'actualitat. I per què escollies aquest centre? Perquè és un centre molt innovador, a part de que va ser un dels primers centres que m'ha donat l'oportunitat de treballar. I quines classes dones tu així? Dona conjunt pianístic, piano complementari i piano, com a instrument principal. Moltes gràcies.